Bé, perdó, això ha saltat abans d'hora i no s'ha gravat la darrera pregunta. Bé, començo, crec que s'ha quedat per aquí amb la pregunta de la Mercè. Si hi ha alguna cosa repetida ho lamento molt. A veure, la pregunta de la Mercè preguntava sobre la relació de la meva Cristina i altres contes de Mercè Rodoreda amb Lovecraft. Bé, en principi, jo crec que sempre hem de diferenciar entre la influència que hom hi creu veure's com a lector i la influència que l'escriptora o escriptor pot dir que hi és o no hi és. M'explico, nosaltres podem veure coses que realment no hi siguin o fins i tot coses que l'escriptor no sigui conscient que hi ha abocat. Bé, en aquest cas he agafat dos trossos de dues entrevistes fetes a Mercè Rodoreda. Una d'en Marc Soler al 1979, on Rodoreda deia textualment: de sempre m'han agradat escriptors de la mena de Poe, Machen, Lovecraft, i cada vegada m'agraden més. Potser tot respon que estic cansada de la realitat. Això al marge, crec que les narracions de caràcter fantàstic són interessants i molt importants dintre de la literatura. Bé, això és un pensament del 79. I a l'any 82, en una entrevista que va tenir ja poc abans de morir, en castellà va dir: la literatura fantástica me apasiona, me gusta Edgar Allan Poe, Lovecraft, puntos suspensivos. Y claro, algo de esto sale en lo que escribo. Empecé a escribir cuentos fantásticos durante una época difícil de mi vida. Necesitaba evadirme de mi sufrimiento y empecé a escribir esos cuentos. Aquí he volgut posar les dues perquè en una mostra que l'interès de les narracions de caràcter fantàstic, tant per la literatura, i l'altra mostra l'interès, el pes, la petjada que aquests van tenir en una època que ella remarca com a difícil de la seva vida. Bé, he volgut parlar de 3-4 contes de la meva Cristina i altres contes així una mica per sobre, on hi veiem coses properes a Lovecraft o a Poe. Per una banda, tenim el conte La gallina, on un nano ens explica l'amor morbós del seu pare, que el seu pare sent per una gallina, que aquest ha identificat d'una forma morbosa, com he dit, i obscura, amb la dona, amb la muller morta. És evident que aquí hi ha trossets de pou, que aquí hi ha trossets dels animals de pou, de les dones traspassades, de les dones que tornen a la vida, etc. Per una altra banda, a la sala de nines també crec que és un relat d'aquests foscos, molt brillant però foscos. Hi ha un protagonista que la seva mare va vestit i educat com si fos una nena, una cosa que li va passar a Lovecraft a la vida real, i aquest protagonista té una passió aclaparadora per les nines i això el portarà a morir mig convertit en una joguina. D'alguna manera, amb una visió optimista i esperançadora, podem considerar que la mort se supera quan un es fon en allò que més estimat en vida. Aquí també hi podem veure el terme Unheimlich amb les nines i l'estranyesa de les nines en relació amb les persones humanes, com volia Freud. D'altra banda, també podem pensar que és una relectura de l'obra de Villalonga, de Llorenç Villalonga, Burn. Com vulgueu, jo li veig aquí una fixació amb Lovecraft i amb la vida de Lovecraft de petit, i li veig una fixació amb l'Unheimlich per exemple, d'Unita Hoffman. D'altra banda, la meva Cristina, que el recull es diu La meva Cristina i altres contes, segurament no per casualitat. La meva Cristina parla d'una espècie de revisió del mite de Jonàs, on un mariner nàufrag, que ens recorda el Gordon Pym de Poe, queda dins d'una balena i hi ha una història aquí que es converteix en perla. Les metamorfosis són molt importants en aquesta obra. Les metamorfosis des d'Ovidi fins a Kafka també ressonen en aquest conjunt de relats. I queda convertit en perla, una cosa que m'ha fet pensar amb el nano que es va convertir també a nostre i això. Però, òbviament, Rodoreda aquí no... Ni crec que fos influenciadora ni, òbviament, estava influenciada. D'altra banda, el relat Una fulla de gerani blanc, crec que qualsevol persona que l'hagi llegit recorda molt, molt, molt el terror d'Edgar Allan Poe. No el vull explicar gaire perquè és un conte que és magnífic i crec que qui no l'hagi llegit mereix llegir-lo sense saber gaire res més.
Crec que amb això de que ens recorda el pou més terrorífic en tindríem prou. I per una altra banda, potser sóc jo, no ho sé, no ho nego, però a mi em recorda Lovecraft, per exemple, el protagonista del riu i la barca. És un protagonista tan aficionat a l'aigua que esdevé peix. I en canvi la salamandra és una bruixa, podríem dir, podria ser-ho, no podria ser-ho, perquè és tinguda com a tal, que esdevé amfíbia. Aquesta barreja d'homes peix, homes amfibis, personalment em recorda Dagon, a mi. Òbviament també em podeu dir que no, que en parla només de les metamorfosis, que la metamorfosi és el centre temàtic d'aquesta obra, i òbviament us podré dir és la vostra lectura i això, però tinc els meus dubtes que si ella no hagués llegit Lovecraft i no hagués llegit Dagon, potser en lloc de convertir-se en peixos o en amfibis, potser es convertirien en altres animals. No ho sabrem. Jo us dono la meva lectura i està basada tant en les meves lectures de Lovecraft, en el que opina ella sobre Lovecraft i en els punts temàtics que podem veure més o menys coincidents. Bé, jo he proposat, em sembla, han sigut 5-6 relats. Bé, hi ha alguna coseta més per allà, que també recorda, sobretot a Poe i al margen d'aquestes visions del món d'alguna manera fantàstic o irreal que ajuda a superar, com ella diu, les èpoques difícils de la vida. És com una mica la necessitat de la cara fantàstica, de la cara no real, d'un món de fades, però no d'un món de fades com veien alguns autors de principis de segle XX, d'una manera molt blanca i un apel a les mestres, una cosa d'aquestes. No, és un món que, òbviament, sempre hi ha el perill del terror, com una fulla de gerani blanc, un món on la metamorfosi és una manera de superar la mort, no és una manera de viure la vida, sinó de superar, de transcendir la mort. D'alguna manera aquí també estaríem parlant de metempsicosi, si voleu. I, de fet, és la preocupació del més enllà, la preocupació, la por per la mort, com ens en sortim, com no ens en sortim, hi ha d'haver alguna cosa millor després d'aquesta vida, etc. Bé, he intentat respondre a les preguntes d'una manera mitjanament breu. Sento que potser m'he excedit una mica del temps, ho sento. Us ho passo així en format àudio perquè crec que serà la millor manera que amb les poques dades que tinc us pugui arribar a temps. I estic molt agraït per les vostres lectures de la meva obra. I si hi ha qualsevol dubte o qualsevol pregunta més, doncs via Alicia em pregunteu el que sigui, puntualitzem el que sigui, si cal us dono la raó en el que sigui o el que vosaltres vulgueu. Ja sabeu, aquí estic. Moltes gràcies a tots i a veure si a la propera vegada sí que ens veiem i ens sentim de manera sincrònica i no amb aquesta sincronia tan lletja. Doncs moltes gràcies i fins aviat, que vagi bé i bones lectures. Adéu.